Estic molt agobiat. No trobo cap lloc de feina. Coneixes tu algun? Jo estic igual, tio, però m'he enterat que amb el nou pla local de joventut l'Ajuntament tindrà un tècnic que ens podrà ajudar a trobar feina. Què dius? Però que bé, no? Però en realitat és que tampoc sé de què vull treballar, perquè hi ha moltes feines, però no conec ni sé què se'm donaria bé. Tu tranqui. Dintre d'aquest pla també es fa una jornada perquè aprenguem com funciona tot el que és el món empresarial i per saber com van aquestes pràctiques. Però això és una molt bona idea, no? Doncs a veure quan publica la informació de tot això, perquè tampoc sé on hi puc mirar. Sí, a sobre ens enterarem segur perquè es crearà una aplicació que ens avisa dels actes que fa l'Ajuntament. Ah, molt bé, molt bé. Doncs ens veiem.